Primer tenim el problema de Rodalies en quant a la mobilitat del nostre personal, que això Pimec ahir o abans d'ahir va sortir l'estudi que està afectant en un cost d'oportunitat d'uns 9 milions d'euros cada dia d'aquests retards, i això s'està sumant al bloqueig de mercaderies, que ara per ara, segons el nostre expert en logística, no està afectant encara massa, però que és evident que hi ha un risc de cada dia que passi que sigui un problema que vagi i que acabi afectant molt el sector industrial. Doncs ara, per exemple, s'està buscant altres mitjans, s'està fent per carretera, tot i que el conseller ha comentat que s'estan acumulant ja cada cop més mercaderies a Portbou, però això en altres èpoques de l'any per estacionalitat, on el transport per carretera està molt més col·lapsat, doncs si això s'allarga pot arribar un moment que tinguem una crisi d'abastiment, en aquest sentit, de no tenir els productes a temps, i això sí que seria un greu problema per totes les nostres empreses. És difícil mesurar perquè encara no hi ha dades suficients, però cada dia que passa juga en contra nostra. I sobretot ja és un tema d'afectació empresarial, però sobretot també és un tema d'imatge, no? Imatge com de país, de mercaderies que passen per aquí que puguin decidir no passar, llavors s'ha de posar i buscar la solució quan abans millor.